Li volíem preguntar pel confinament municipal en els municipis petits. Com s'està vivint aquest confinament municipal? Doncs l'estem vivint... Bueno, bastant malament, la veritat, sigui dita. Perquè viure en un poble petit és molt diferent de viure en una ciutat. I malauradament això, els organismes que prenen les mesures restrictives, no?, per tal de frenar la pandèmia, no es tenen en compte aquesta diversitat de territori. I nosaltres ens afecta bastant els pobles petits o micropobles, com és el nostre cas, que no arribem a 380 habitants. I és difícil perquè els pobles que encara tenim sort que hi hagi alguna botigueta oberta o que hi hagi un bar, un petit restaurant, un local social, aquesta gent viuen dels ingressos que fan de molta gent de fora. Mm. Quan hi ha restricció municipal, la gent de fora no ve. Per tant, els ingressos en tenen molt pocs. Als municipis petits no tenim serveis, o no en tenim gaires. Si volem anar a una biblioteca, si volem anar al cinema, si volem anar al teatre, si volem anar a un espai de lectura, no sé, si volem anar a tots aquests llocs amb el confinament municipal, doncs no hi podem anar. Una altra cosa, els estudiants. A Jafre no tenim escola, com a molts pobles petits, física. Nosaltres anem a Verges, els nens d'aquí. Què passa? De cada poble, de cada curs, potser hi ha un o dos nens o nenes. No poden quedar per fer treballs, no poden quedar per estudiar plegats. Això, bueno, tots són greuges que vas sumant i realment, si t'hi fixes bé, n'hi ha. Aquesta setmana, parlant amb l'alcalde de Verges, l'Ignasi Sabater, i amb el president del Consell Comarcal, en Joan Loureiro, ells advocaven una mica per demanar al Procicat que s'alleugerís aquest confinament, si més no, que hi hagués com una agrupació de municipis, que fos un confinament comarcal, o que aquests municipis d'aquesta zona del voltant de Torroella i del voltant de la Bisbal, que són més petits, doncs es poguessin agrupar per serveis. No sé com ho veuria, això. Això seria... Sempre que hi hagués un poble una miqueta més gran, que tots aquests del voltant són molt petits tots, eh? Un altre poble més gran que formés part d'aquest cercle, a mi em semblaria molt bé. Una restricció que vam fer ja fa... Mira, el desembre, per exemple... Val? De dilluns a dijous, confinament comarcal. Divendres, dissabte i diumenge, confinament municipal. Què ens passava? Entre setmana treballem nosaltres, treballem tots fora. No podíem anar a capital de comarca, que és el lloc més gran. Doncs, i al cap de setmana, que sí, que podríem anar-hi, doncs no, confinament municipal. Per tant, mira, aquest desembre, això m'ho ha dit molta gent del poble, aquest desembre... Crec que, igual com a Jafre a altres llocs, que les compres per internet que hem arribat a fer tots els pobles petits, bueno, superen de molt a tot l'any anterior. Aquest mes de gener també s'ha complert un any del temporal Glòria. No sé si a Jafre encara queda alguna cosa per arreglar, tot el tema de les motes que hi ha al voltant del Ter. No sé si hi ha algun desperfecte encara per arreglar. Sí. Jafre, per sort, no vam tenir molts de desperfectes. L'únic que hi va haver, part dels camps de conreu, evidentment, quan municipals van ser els camins municipals. A nosaltres ajuda, no hem rebut res a hores d'ara, ho hem anat arranjant com hem pogut amb pressupost municipal i a l'espera, a veure, que passa que, esclar, aquests camins hi passen tractors, hi passa gent bueno, que va a fer esport o caminant o amb bici o així, i s'havien d'arreglar. S'han arreglat no per bé del tot, perquè són molts diners i aquests no en disposàvem durant tot aquest any. I ho hem arreglat així, bueno, esperar a veure si ens arriba alguna ajuda. Que no sé, ho dubto bastant. Respecte a una altra de les qüestions que havíem parlat algun cop que havíem vingut a Jafre, la carretera que creua el poble, no sé si hi ha alguna novetat amb el tema... No. Seguim igual. No. Tot està igual. Tot està igual. Contrari, que la part que ja havíem licitat de la carretera, l'acabada Sant Jordi a la Cruïlla de la Nacional, a Medinyà, que ja estava... Bueno, en principi havien ja de començar obres. Està tot parat, per tant, si està parada aquella part que ja estava licitada i a punt de començar, o començada ja, imagina't aquí el que tardarem encara.
I l'última qüestió que li volia preguntar és pel tema de les eleccions del 14 de febrer. No sé si a Jafre es votarà normal, com s'ha votat sempre, o hi ha previst algun canvi. Bueno, aquí ja estem preparats al local allà on es fan sempre les eleccions. Hi ha dues portes, per tant hi haurà una d'entrada i una de sortida en quant a mesures que hagi de disposar el local, els tenim en compte i no hi ha cap problema. Llavors hi ha les mesures de representants de les taules i tot això suposo que ens arribaran també. Encara no en sabem gaire res. Però bé, el local el tenim i si la gent està disposada a venir a votar, podrà fer-ho. Perfecte, doncs era això. Moltes gràcies per haver-nos atès. Moltes gràcies a vosaltres.